Ainhoa Matxí. Amb qui estàs, Ainhoa, ara mateix? Companys, estic amb Elo, que és una de les loteres d'esta administració de Vilamarxant. Conta'ns, així, bueno, ja ho veieu a la seva samarreta, així ha tocat la grossa. Ho sabíeu, que anava a tocar? No, la veritat que no s'ho esperàvem per a res. Era un número que teníem ahir, que molta gent deia que era molt lleig, i res, jo el vaig agarrar perquè mon pare estava insistint molt en que ell era el gros i que era el gros i que ell anava a eixir en guany, que era la grossa, i a última hora me'l vaig quedar per mon pare, la veritat. I el meu company Àngel deia que és la grossa més tardana de la història, eh? Ha tardat? Sí, ha tardat mogolló, la veritat. Crec que han dit en la tele que fa molts anys que no eixia tan tard. I teniu així en esta administració algun amulet? Sí, una bruixa que ens va regalar un client, sí. I a més d'amb la lotera, anem a parlar, com ja vos avançava, amb un dels afortunats que, Toni, no has comprat un dècim, és que n'has comprat dos. Compré dos, uno para mí y otro para un grupo de amigos, que la verdad es que vine aquí y le pedí 2 décimos del mismo número y gracias a Vicente, el padre de ella, que me dijo, coge este número. Y lo cogí y le doy las gracias porque me ha arreglado la vida y aquí están mis amigos, que es una alegría muy grande, me han arreglado la vida y me alegro de que a mis amigos les haya tocado un trozo de... ¿Ya has pensado en qué vas a gastar els diners? Lo primero, pagar todo lo que tengo que pagar y luego fríamente ya pensaremos, pero voy a seguir trabajando igual. ¿Algún caprichet? Sí, voy a comprar una camper para mí, para mi mujer y para mi hija, para disfrutar los fines de semana. Y bueno, es que no sé, estoy nervioso, no sé ya qué decir. Estem emocionats. I, companys, a mi m'agradaria acabar esta connexió cantant el número. 88.008 4 millones de euros. Pues, enhorabona, compare, 320.000 euros a l'alça després de pagar el tema d'impostos, està molt bé.